es podrà compartir o no, però tenim un projecte de país. Perquè algú n'ha de tenir, algun, ambiciós, agosarat, transgressor, visionari fins i tot amb els ulls d'ara. En nom del meu partit, ja us he parlat d'un país i d'un horitzó. Estem disposats a encapçalar-lo i assumir totes les responsabilitats que vosaltres ens vulgueu donar. No em deixeu sol. No ens deixeu sols. Hi ha una gran necessitat d'esperança i nosaltres no la defraudarem. El nostre projecte va de debò i ens hem posat a caminar cap a una Catalunya sense límits. Era Gramsci qui parlava del pessimisme de la intel·ligència i de l'optimisme de la voluntat. Doncs bé, ara que per primer cop la intel·ligència ens convida a l'optimisme, que no ens falli la voluntat. Nosaltres no fallarem. Tots els somnis necessiten veu per explicar-se. Jo estic disposat a intentar-ho. No és fàcil pensar el futur d'un país, però si ho fos, potser ja no seria interessant ni resultaria atractiu. Un projecte de futur no pot ser mai un projecte del tot acabat. És una cosa complexa, difícil, canviant, i per això ha de ser flexible, perquè el fem entre tots. Jo us proposo un projecte de país. Jo us proposo que us rebel·leu contra el conformisme i que no accepteu, resignats, el guió de la nostra vida que uns altres han escrit per nosaltres. Doncs no en el nostre nom. Jo us proposo, ras i curt, només de canviar el curs de la història. Jo us he parlat d'un somni, però si vosaltres ho voleu, no serà un somni. Moltes gràcies. Mm-hmm.